Vamos a seguir con esta segunda mesa del Decidim Fest. Es una mesa que nos hace especial ilusión porque se va a la raíz de uno de los problemas principales que tenemos en el mundo de las tecnologías democráticas y del software libre, que tiene que ver con su sostenibilidad y con su gobernanza. Tenemos esta mesa llamada Sostenibilidad para el futuro de las tecnologías democráticas y contamos con Andrea Grow de la Sovereign Tech Fund y también con Malcolm Bain, que es abogado especialista en derechos digitales y software libre. Y vamos a tener esta conversación y también hoy contamos con invitados de lujo especiales en la fila cero, que es Madish, del proyecto Madix y activista del software libre, y también a Pedro de la Xarxa de Radios Comunitarias de Barcelona, de Gifinet, EXO y también de la UPC. Muchas gracias por estar aquí y nada, arrancamos el debate. Thank you very much, Arnaud. I'll give him a clap, come on, he's the boss. Aquesta tarda serà en anglès. Bon dia a tothom. Sí, ella parla alemany i parlarà en anglès també. Si van massa ràpid, demano disculpes als traductors per si vaig massa ràpid. És el nostre... Nosaltres és gairebé... Hem experimentat alguns canvis de sostenibilitat. Un dels més grans debats de sostenibilitat des del 2000 al 2005 va ser, en el seu moment, comparat amb altres llocs, com per exemple Brasil, tenim la fita de poder centrar-nos en la sostenibilitat. En aquest cas, Barcelona està permetent que Decidim obri els seus braços a altres ciutats. No és una cosa que tots els projectes tenen aquest avantatge. Nosaltres tenim ara des d'Alemanya la nostra companya per donar suport a les tecnologies, que està més preparada que no pas jo. Sobre sostenibilitat i tecnologies lliures. Després podem tenir una conversa amb Fila Zero, en podem parlar. Adriana, sisplau. Gràcies, moltes gràcies, Malcolm. Gràcies per haver-me convidat. Estic molt contenta de ser aquí. Desafortunadament, només parlo anglès i alemany. Hola, encantada de conèixer-vos. Estic molt contenta de participar d'aquesta conversa. Aquí tenim les meves diapositives. Ho veurem des d'aquí. Potser per donar-vos una mica de bagatge de la història sobre el que us vull parlar. Jo vaig estudiar Ciències Econòmiques. Aleshores, centrem-nos primer en les coses que podem fer millor. No m'importaria, no sóc massa basada en les noves tecnologies, però sí en la societat. Com volem que sigui el nostre futur? Quan em vaig graduar, donant importància al 2016, estàvem amb el Brexit i Trump sent elegit. Potser vaig començar a pensar en el que puc fer personalment amb altres persones i vaig comprovar que moltes persones pensaven com jo. Vam veure un parell de moviments polítics i partits també i vaig desenvolupar una aplicació
potser perquè té a veure amb la meva generació. En les eleccions generals de la 2017 i el 2021 vam tenir eleccions a Alemanya i vam comprovar en un sentit internacional afrontar d'aquesta manera, vam poder comprovar com podem afrontar certs problemes des del punt de vista de la tecnologia. Des de la des de l'any passat vam començar a invertir al redor d'un milió de dòlars. La propera pregunta, per resumir adequadament pel que fa a les infraestructures i la sostenibilitat. Veig aquí darrere meu una mirada ràpida per la traducció. Aquesta seria la meva total presentació per avui. No va ser fàcil, però vam aconseguir que el govern alemany comencés a invertir seriosament en aquestes tecnologies. He descrit una miqueta aquí una sèrie de blocs, dos blocs importants a la base d'un altre important. Una persona en algun lloc, no hi ha ningú al seu voltant, no li ha donat cap inversió perquè treballi i, en canvi, està interrelacionada amb altres persones d'altres indrets. Això pot no ser sostenible. No és que el problema sigui que la gent en el seu temps lliure pugui treballar a la sostenibilitat. En aquest sentit és com aquest software és té més èxit en els temps presents, perquè la gent que és realment bona en allò que està fent, aleshores ho fan, realment ho fan. I això és fantàstic, i nosaltres no volem canviar això. No és just per la gent... necessito assenyalar aquí. No està funcionant si no hi ha un equilibri, Si tenim desequilibri, perquè què vol dir el desequilibri? Que hi hagi gent que utilitza software per amb llibertat i sense dificultats. Nosaltres hem d'aconseguir que hi hagi gent que contribueixi a millorar-ho i contribueixi a fer-ho servir a tot arreu. Encara tenim un desequilibri. No només necessitem prototipos. La innovació és fantàstica, però si tu només et focalitzes en això, diguem com si fossin dues cares de la mateixa moneda. Necessitem infraestructura i no innovació, o innovació i no infraestructura, tenim desequilibri. Ens hem de centrar en el que podem mantenir en el que ja tenim i no en el que volem tenir, no seria suficient. També pel que té a veure amb les empreses mitjanes, és molt important. La gran qualitat, nosaltres ens centrem en el fet d'estalviar temps, també. Anant una mica més enllà,
nosaltres tenim aquí, en aquesta diapositiva, el que estem parlant. Infraestructures digitals, tenim un parell de respostes. Les dues respostes podrien ser correctes, però aquesta és la raó per la qual vull ser molt precisa sobre el que estem parlant. Aquí, ara mateix, estic parlant de construir blocs, els que realitzen software necessiten desenvolupar software, marcs de treball. Diferents escales hem d'anar en compte en no desviar-nos. Això necessita ser salvat i solidificat, tenint en compte l'ecosistema. En aquesta diapositiva potser hauria de dir, la puc compartir amb vostès, si ho volen. Això és el que vull dir quan dic infraestructures socials. La nostra moderna societat, tot des dels hospitals, la nostra societat moderna. Vol dir que ens estem basant en la infraestructura moderna i volem dir que apunta per un software. La nostra societat moderna apunta cap a un software adequat. El tema de la inversió i de les infraestructures, hem de tenir en compte que tenim més demanda que no pas inversió en aquestes infraestructures. Aquest és una qüestió important a tenir en compte. És molt bonic parlar de les infraestructures. No és només per un grup de gent o d'institucions. Ha d'estar basada per ser feta servir per tothom. Està creixent des del punt de vista financer l'impacte a la Unió Europea. Si algú no escolta totes les possibilitats, la seguretat, la transparència, aquests nombres podrien no ser convincents. Aquí tenim més nombres bonics en el sentit econòmic. L'economia presenta un desenvolupament, una importància important, cabdal. Recorden el petit còmic que diu que tot això no és sostenible? Hi ha alguna gent que no, en el seu temps lliure no la fa servir i no ens preocupa i no, hauria, i no tenim res a fer per ells. Això no seria correcte. De fet, de vegades hi ha un problema de traducció. Què és el que necessitem per saber exactament on invertir? Sembla com si parlessin diferents llenguatges sobre el que realment sent la gent. Necessitem traductors ajudant els dos costats perquè es comuniquin bé a les dues bandes. El problema dels diners, ja parlaré més tard d'això també, els diners no són la solució. Per afrontar uns problemes, sí, pot ajudar a fer que les coses siguin correctes, però malauradament no és l'única solució. Els diners tampoc és el que més motiva les comunitats. No parlaríem ara dels diners i normalment la gent no vol pensar en els diners.
Hem de parlar amb les, de les infraestructures com a ponts, com a ponts reals. D'aquesta manera seria més fàcil entendre les infraestructures com a ponts de diàleg. Les diferències entre les infraestructures reals i els ponts trencats. La infraestructura és realment una bona infraestructura quan està ben construïda i quan es fa servir. Algunes vegades ens costa imaginar. Nosaltres tenim de vegades milions de persones que necessiten infraestructures, però no tenim el manteniment de vegades correcte per fer-les efectives. De vegades la gent s'enfada, però amb això no n'hi ha prou. Aquesta seria la raó per la qual nosaltres tenim aquest repte. Per a cada punt, si no trobem una solució per afrontar aquests problemes, podríem no estar satisfets amb tota la qüestió. La feblesa de la seguretat, el 77% d'algunes bases no tindrien aquesta seguretat. El 64% d'algunes infraestructures estan mantingudes per molt poqueta gent. Alguns diuen, no continuaré. Però bueno, jo ara penso en Brasil, per exemple, però moltes vegades no estan correctament mantingudes. Perillós. Evidentment, nosaltres necessitem més nombres aquí per analitzar la qüestió i necessitem respondre a un parell més de preguntes. Preguntes que tenim aquí en el nostre debat. Una seria sobre la governança, la diversitat i la sostenibilitat. Com portem més gent en aquest camp? No és sexy, no és una eina que sigui fàcil de construir, de fer servir. Jo faré servir aquesta infraestructura, però i el tema del manteniment? Com portem més gent per mantenir tota aquesta infraestructura en majúscules? Com estem segurs de tot això? De vegades, el desenvolupament del software podria ser molt delicat. L'home blanc amb una educació alta tenen molts privilegis per mantenir aquest software en el seu temps lliure, però potser no tenen cura de debò de tota la situació. Aquí us presento una diapositiva. Tenim gent pensant sobre les solucions, la diversitat, la sostenibilitat. Hi ha gent buscant plataformes de software, sponsors. Una vegada més he de dir que els diners no són els, no és el problema real. La sostenibilitat de vegades ve per una sostenibilitat econòmica per part dels governs. Hem vist una miqueta aquesta qüestió en els Estats Units i a Holanda, als Països Baixos. OTF s'ha topat amb l'administració de Trump. Això s'ha convertit en un problema de vegades a nivell global. De vegades s'ha tancat la possibilitat de parlar de debò perquè s'han trobat en
llocs on no s'ha ajudat econòmicament a sobreviure a aquestes infraestructures. A un parell de persones i jo mateixa hem pensat que potser la inversió pública podria contribuir de debò a crear aquesta infraestructura. Hem d'animar els governs en aquest finançament. No hauríem de demanar només a les companyies, a les empreses, que financin. Moltes ja ho estan fent. El tema dels voluntaris també és molt important. En aquí no tindríem un problema real. Ho estan fent molt bé. Però la idea seria introduir un altre actor, el govern, que ens doni suport, que intervingui de debò en la sostenibilitat i de quina manera, vegi de quina manera estan funcionant les coses. Penso que em queden només un parell de coses, un parell de minuts. Podria comentar-les. Alemanya, amb el ministre d'Economia, hem tingut ocasió de parlar-ne. Vam parlar sobre les diverses coses que estem fent, els objectius, qui volem que ens doni suport, i vam dir, d'acord, però ens hem de centrar, evidentment, en una varietat de diferents institucions i gent, perquè les infraestructures s'està desenvolupant a tot arreu. Una persona asseguda en algun lloc no és suficient. Necessitem companyies i també el suport dels governs per tenir una sostenibilitat de debò. Durant quant de temps i quants diners potser necessitaríem 10 milions a l'any, això són especulacions, això encara s'estaria pensant, però són quantitats sobre el que estem pensant. Només breument he donat importància a aquest tema, en aquests detalls, la sostenibilitat pot ser afrontada de debò. Nosaltres no esperem que la gent es queixi o reclami. Ells estan fent la seva tasca. I nosaltres volem dir-los que nosaltres volem suportar, donar-los suport a ells també. A través de les aplicacions, i si la gent fa servir les aplicacions per reclamar diners, no és tampoc la solució. Sobre aquest tema hem de ser una miqueta crítics amb nosaltres mateixos. És molt important per a nosaltres adreçar-nos al poder públic i treballar amb ells. Podem crear un marc per centrar-nos en aquestes infraestructures. Una definició absoluta, una petita caixeta on puguin cabre-hi diferents propostes. No he trobat encara a Alemanya la traducció exacta a Heimfelsorge, no he trobat una traducció. Es tractaria de serveis bàsics per a la població. L'Estat no ho fa absolutament tot, però amb l'ajut dels agents econòmics arribar a un equilibri sí que és problema. És la tasca, és la feina, és la funció dels estats contribuir decididament a la construcció d'aquestes infraestructures. També és un interès propi de les institucions públiques.
fer que funcioni per a tothom, per a tots nosaltres, l'economia, per a tothom. 5 minuts, ho tenim. Nosaltres estem treballant sobre aquesta petita caixa i hem posat l'etiqueta tingueu cura d'ella i pot ser un recipient per rebre aquestes propostes. És una metàfora del que la comunitat i les necessitats a títol individual necessitem per contribuir a aquesta sostenibilitat. Una sola persona no és capaç de fer tota aquesta tasca. De mica en mica, nosaltres ens podem trobar en situacions similars quan només hi ha un petit grup de persones treballant-hi sense evolucionar. La nostra tragèdia convergeix en aquesta tridimensió d'inversió pública, tasca individual i empreses. No ho he de fer tot jo sola, però que hi hagi un retorn cap a la comunitat. I aprofitar-nos d'aquesta comunió. Nosaltres, ok, una part, em reitero, és el tema de l'economia, dels diners, els diners. Molt bé, els diners són necessaris, però no és suficient. Estem molt emocionats per aprendre més sobre aquesta qüestió. Aquesta seria la fi de la meva presentació. L'objectiu és centrar-nos per ara en el recolzament de les infraestructures i buscar infraestructures de manera que es busqui un equilibri en l'ecosistema, més obertura, i en els pròxims anys i en uns 10 anys, afortunadament, tinguem una imatge millor de la que tenim ara mateix. La diversitat tecnològica, la seguretat, a un diferent nivell de tecnologia, tot preocupa, no és una tasca fàcil. Deixi'm veure, això és el final, aquest és el final de la meva diapositiva. Potser faré això ara, serien els objectius. El Sovereign Tech Fund és una qüestió de vegades debatuda. La nostra estratègia se centraria en dues qüestions. Podria parlar-ne en aquest sentit. La política digital per aconseguir una sostenibilitat i aconseguir un marc per adreçar-nos cap a un objectiu comú i, per altra banda, entendre de quina manera estem segurs, com aquestes infraestructures tenen a veure amb moltes coses diferents quan parlem del govern i de l'administració. És molt dur a vegades arribar a entendre'ns de debò. El nostre marc, nosaltres el que volem dir és que nosaltres, els alemanys, nosaltres fem servir la tecnologia a títol individual, a títol de sistema i a títol de govern. No només un concepte polític. Així no funcionaria. Alemanya o on sigui,
no seria una resolució correcta. Per nosaltres necessitem una cooperació i una interdependència. Sobretot quan parlem de tecnologia, tot està connectat. Si tens dependències que tu tries i nosaltres depenem voluntàriament l'un de l'altre, aleshores seria una altra qüestió. Aleshores és positiu. No tenir només dependències unilaterals, sinó entre nosaltres. Quin país? No només un país o un altre, sinó una interrelació, una dependència voluntària i creativa. Podem debatre això, si vostès ho volen. I el meu missatge, espero que no sigui molt ràpid. Estic esperant amb il·lusió aquest debat, aquesta xerrada. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molts temes en aquests 20 minuts. Moltes gràcies. Has dit que els diners és fàcil, però hi ha altres coses tan o més importants. Moltes gràcies. Els diners semblen fàcils, però després hi ha tantes altres coses. La primera cosa potser m'agradaria focalitzar és el govern. Els governs, en aquests darrers 40 anys, a Nebraska o a la fi de Catalunya, per exemple, a Reus, a tot arreu tenim la mateixa qüestió. Vostè veu que aquests diferents governs poden tenir més o menys diners, però el problema de la sostenibilitat ve per les infraestructures, per a uns governs realment democràtics, amb comunitats creades. I la idea seria crear-ho a tot arreu, no només a certes parts d'aquest món. La tecnologia per la gent, feta per la gent, per a la gent, aquesta dimensió és la realment important. Aquesta seria la democràcia des del govern. Aquest concepte dels governs, quant important veu vostè, generalment parlant, pel que fa a les infraestructures? Sí, estic realment contenta que focalitzi en el fet que la democràcia és la base. Això és fantàstic. El punt crucial seria aquest, precisament. Vostè ho ha dit, els diners són importants, parlava jo de 10 milions, un projecte, però els hi donem amb ells. La qüestió que tenim és, i qui són ells? Què passarà després? Què passarà després? De vegades tenim qüestions. Tenim els diners, però de vegades no sabem com invertir-los. No tenim un concepte real de com fer-los servir. I això és una qüestió important a tenir en compte. D'aquesta manera, el punt crucial seria aquest, no obtenir els diners, augmentar la diversitat, com es fa realment, diferents models, buscar una proximitat. Això és el realment important. Quan jo dic, quan em focalitzo en els governs, el que volem realment és que es gasti diners en uns projectes perquè la gent pugui pensar en aquests projectes.
No podem pensar que els governs es desentenen d'aquesta qüestió. Nosaltres som uns desenvolupadors d'un software. Tenim una tasca molt important a desenvolupar. Focalitzarem la qüestió en això. Hem d'organitzar el procés, ha de ser buscat per al govern també i treballat des d'ell. Vostè parla dels desenvolupadors del software. Això és exactament el que jo vull dir. La gent és el factor més important des de la meva, experiència sobre els anys. La diversitat d'eines, no només amb persones que potser no tenen el temps suficient per desenvolupar-les. És difícil de vegades. De vegades el benefici es troba en aquesta tasca comuna sobre la que vostè parlava. La infraestructura, exacta, un projecte de gran abast, necessita ser contemplat des de diverses infraestructures, de diverses visions, des d'aquest o diferents nivells, o com vulgui vostè descriure'l. De vegades és una miqueta difícil de descriure aquesta qüestió. Hi ha diferents papers a desenvolupar per part de la gent. La comunicació entre diferents membres de la comunitat, com ho deia vostè, en anglès, el cat es menja la seva pròpia cua. Si no té una governabilitat correcta, el gat es menjaria la cua, aquesta seria la imatge. Pagar a la gent el temps és necessari. Podríem ajudar-los, però hem de trencar aquest cercle viciós. Penso que aquest tema que vostè comenta és molt important. La sostenibilitat, vostè pot obtenir més beneficis en els meta-aspectes, no només en com gastar-se els diners. Quins més altres aspectes està veient vostè sobre les diferents plataformes o de vegades fins i tot una mica infraestructures avorrides? Sobre els últims 20 anys o més, hi ha hagut una lleu percepció de com la població està contemplant aquestes infraestructures. Hi ha molta més gent treballant en tecnologies directa o indirectament. Potser molta gent no té la motivació correcta. Pensa vostè que hi ha algun factor que augmenti aquesta motivació, algun factor? Molt interessant això que vostè m'està plantejant. Molta gent estan plantejant aquest tema des de la perspectiva de contemplar diferents projectes a manera d'arxiu, però de vegades això no ajuda. Hem de tenir una perspectiva de futur i de vegades es deixa a mitges i no hi ha motivació. En els últims anys hem de centrar-nos en la diversitat i veure quins projectes són realment els que ens importen. De vegades els resultats no són reals. Vostè té raó, moltes companyies no estan preparades o no volen crear grans infraestructures.
So actually there's very little money in creating more infrastructure. Hem de tenir en compte els marges de input i output. La qüestió de crear infraestructures, però també la qüestió de mantenir-les, internet, software, Google, el que sigui. Hi ha moltes qüestions, com vostè diu molt bé. Companyies que fan servir aquestes infraestructures. Una altra pregunta se m'acut, senyoreta. Nosaltres contemplem des de fa molt temps les infraestructures. Com les enfoquem de cara a un servei correcte? Aquests serveis es basen en infraestructures i en plataformes. De quina manera nosaltres podem fer que es treballi en el manteniment de les infraestructures? Bé, aquí nosaltres, el paper, de vegades estem una mica aturats. Aquí nosaltres, evidentment, el paper d'algunes companyies. Nosaltres ens focalitzem de vegades en alguns voluntaris i en el paper d'alguns governs. Nosaltres estem descobrint que aquesta diversitat operativa és absolutament necessària. Alguns projectes tenen molts voluntaris. Aquí no teníem diners pagats, però hi ha aquest grup de gent que no rep directament diners, però sí un recolzament en altres sentits. Aquí hi hauria una certa controvèrsia, segons el que vostè diu. Les infraestructures de vegades han de canviar les seves llicències per fer un ús continuat de les seves plataformes. A la comunitat europea ha aprovat molta regulació sobre aquests temes i no és fàcil. Però tornant a això, crec que no és positiu per la comunitat que les infraestructures econòmiques no sabria com dir-li si tenen diners que entren. Hi ha diferents dinàmiques, però el fet que aquestes llicències, com deia, de vegades posi traves en el desenvolupament, no és fàcil per a les plataformes, no és gens fàcil. I crec que és fins i tot negatiu per al desenvolupament real de les tecnologies. I de vegades aquest canvi constant de les llicències és un inconvenient. Correcte. Nosaltres tenim una mena de triangle. Les infraestructures contemplades des del govern i a vegades a l'altre punt del triangle, les companyies i la gent en comunitat. Hi hauria d'haver aquesta reciprocitat. Els diners públics, aquesta correlació dels diners i de vegades aquests efectes poden ser positius. Si hi ha... Vostè voldria, sembla que voldria nacionalitzar les infraestructures. Hauríem de renacionalitzar d'alguna manera. Sí, potser vostè està en el cert. És una mena de nacionalització en un sentit molt, molt concret. La participació activa dels governs. Quan parlo de nacionalització, em refereixo a la nació, evidentment. Però és interessant el que vostè diu.
donar suport quan hi ha una mancança per part de les companyies. Hem de trobar l'equilibre. El que compta realment és que les companyies ajuden realment al desenvolupament. Però què passa amb el software? De quina manera es manté en el futur? Quina direcció pren? I en aquí potser tindria el paper el govern. Què passa després? La gent està empleada, però la companyia després diu, bé, no us necessitem i no queda ningú per al manteniment. Què passa en aquestes cases, en aquests casos, per la comunitat? Què passa en aquests casos? Això no és positiu. Nosaltres en aquí entenem que la contribució pública podria ajudar decisivament a conservar les infraestructures i la sostenibilitat. Les companyies, els seus propis interessos, la qual cosa jo crec que és important. Efectivament, vostè ho diu, els interessos de les companyies. Exacte, és la feina de la seva, és la seva feina de les indústries i de les comunitats. Tothom ho fa servir, la comunitat, hi ha una reciprocitat. Mentre treballen en això, això és fantàstic. No és una opció negativa. Però si ens arriba diner públic, és molt més sòlid tot plegat. Qui treballa, sisplau, per l'administració pública? Sí. Qui treballa per una companyia privada? Pot comprovar vostè un nombre significatiu. Alguns estudiants, també. Això és el que dèiem en el començament. Hi ha una expansió en el 2016-15, en aquí a Catalunya. On anem a parar? On anem a parar? I de sobte hi ha moltíssimes instal·lacions i aquesta barreja, vostè té una bona... estem assolint una barreja positiva, molt bé. Tenim inversió pública que està paral·lelament treballant amb la inversió privada. Això és molt positiu. Nosaltres tenim un contracte social, la gent participant, contribuint, diners que venen en aquest sentit. Hi ha aquesta barreja i és molt positiva. Aquí a Barcelona el projecte Sentilo també és un projecte molt positiu, és més comercial, sobre infraestructures d'un altre caire. És absolutament diferent i la contribució del govern és molt, molt positiva. Jo estic molt d'acord amb vostè quan el govern ha de participar. Per cert, jo estic d'acord amb vostè també. Tenim el gran avantatge de Fila Zero. És realment molt d'agrair estar aquí amb vostès. Pedro, mentrestant, quan tenia el meu micro, ens les vam arreglar per trobar infraestructures que tinguessin interès per l'administració pública i que retornessin a la societat. Molta gent s'ha sentit encoratjada la tasca del voluntariat i també per a la comunitat. Si ens arreglem per afinar, adreçar aquesta tasca, d'aquesta manera nosaltres comprovem com retorna a la nostra comunitat, és molt positiu. Hola a tothom. Soc de Madrid, però visc aquí a Barcelona. Moltes gràcies.
per el seu discurs. Ha estat molt interessant per a mi. Vostè ha dit alguna cosa que és molt important, que és la qüestió del manteniment. Nosaltres hem demanat moltes vegades aquestes qüestions, però de quina manera es desenvolupa finalment? Crec que és molt important en relació a això. Vostè ha mencionat també vostè ha indicat el fet que moltes vegades aquest manteniment es desenvolupa per una sola persona o empresa. De quina manera vostè creu que un projecte mereixeria el recolzament públic que vostè esmentava? Les comunitats que hi ha al voltant d'un projecte, com pot vostè avaluar aquesta situació? Aquesta és una qüestió molt important. Estem aprenent i compartint. Nosaltres creiem que necessitem una aproximació des de dos angles, el qualitatiu i el quantitatiu. Hi ha una varietat increïble de comunitats, alguns des de la indústria, alguns des dels governs. Avui necessitem molts diferents canals per donar coratge, encoratjar la gent per aquest esforç, per arreu. Nosaltres confiem en la gent, que assenyalin coses, la gent que estiguin allà, ens aproximem i parlem. Però sobretot nosaltres volem donar una visió exhaustiva dels punts de vista de la gent, de la qualitat. Estem intentant esbrinar aquests diferents punts de vista. El nostre objectiu és treballar sobre aquests punts de vista diferents per assolir una fotografia important. Podria convertir-se en un caos, d'alguna manera. No sabem de vegades com aquests projectes poden funcionar, sobretot des del punt de vista de la participació. Seria una gran idea, una gran idea, fomentar la participació. Sincerament, estic d'acord. La importància no només significa quanta gent utilitza les eines, però és molt important també la inversió. Això és el que pensem des de tots els punts de vista. Soc Pedro. Moltes coses per dir. Gràcies per estar aquí en aquest debat. Sento que estem arribant al punt en què estem arribant, però encara estem molt lluny. Disculpi. Per què? Doncs perquè nosaltres estem aquí, ens coneixem tots, però hi ha una precarietat en els projectes des del meu punt de vista. És molt guai, però al final estem lluitant per pagar la gent, obtenir un ingrés cap al projecte. No hi ha prou incentius. Els estudis estan indicant que és molt bo per l'economia, per
capitalisme, però no per a la societat. Per exemple, aquests serveis de Mongo, ells van parar perquè deien què passa amb la participació real de la gent, amb els bancs nacionals, tots aquests poders financers haurien de finançar, d'invertir. El que necessitem són plataformes. Els Estats Units, els bancs, la Xina, Rússia, el pròxim Trump, ens estem una mica disparant el nostre peu de vegades. La Xina, per exemple, el seu mercat. Podríem intentar les plataformes d'una manera diferent. En aquests projectes que estem treballant hi ha servei públic amb moltes coses per fer. No veiem que vinguin els diners. Vostè està intentant convèncer Alemanya que inverteixi més i de rebot la resta d'Europa i Europa a Espanya, però si vostè convenç un estat, i aquí Alemanya té un paper important, vostès també ho haurien de fer. Hauria d'estar a un nivell europeu. Si vol fer alguna cosa a nivell europeu, sempre porta més temps que si ho fa a nivell d'un sol estat. Hi ha diferències pel que fa als pressupostos. 10 milions tampoc van a solucionar realment el procés d'aprendre és molt important a un nivell supranacional. La meva experiència és que se li ha donat molta importància al municipi. Nosaltres hem tingut projectes nacionals i també pel que fa a la Generalitat, ens sap greu dir-ho, però al final el més interessant i els projectes més interessants que he vist des de l'administració tenen a veure amb el municipi, des del meu punt de vista. Això és el que considero que és important. Absolutament. El tema de la democràcia i la tecnologia. Penso que des del punt de vista de la municipalitat és molt més fàcil sobreviure i fins i tot accedir als ciutadans. Una supranacional perspectiva de vegades no ens permet veure la realitat com és realment. En una coalició de diferents ciutats i d'altres hi ha molta activitat, però molta gent de New York, Atlanta, Amsterdam, ells estaven dient que tenien més facilitats per invertir i per focalitzar els seus projectes des de la ciutat. És una qüestió que hauríem d'investigar també. Estic absolutament d'acord amb vostè i no hem parat de pensar que això és correcte. Això significa donar ajut a les comunitats i provar diferents idees i aproximacions, com augmentar la democràcia de debò,
Això hauria de ser sempre a un nivell local, certament. D'aquesta manera estem més a prop de la gent. Pel que fa al manteniment de les infraestructures, nosaltres hauríem de pensar en aquest tema que ho hauríem de dividir en dues qüestions. La local, però també hauríem de pensar d'on venen els diners. Un mecanisme important que arriba a la gent o que sigui efectiu des d'un punt de vista local o nacional. Però mai no he parat a pensar en això. Estic absolutament d'acord amb vostè. Absolutament d'acord amb el que diu vostè. Marís, vostè deia una cosa. Estava a punt de dir exactament el mateix. Estic absolutament d'acord, perquè TIEF, qui certament després d'una elecció va començar a treballar efectivament, fins i tot més fortament que abans. Ells se senten com part de la comunitat i saben perfectament qui són i quins són els projectes que estan treballant. No estan només a l'oficina, estan en cada esdeveniment connectats. Per tant, és d'una perspectiva local, sí, es pot trobar el projecte que és un projecte a nivell local i és molt millor. És només un nivell diferent i un lloc diferent. Potser una última qüestió per allà. M'agradaria recollir diferents preguntes sobre això. Hi ha gent que vol contribuir, però si vostès, tots vostès, volen assenyalar alguna cosa pel que fa al capitalisme i a l'economia, penso que una cosa bonica té a veure amb la infraestructura pel bé de la comunitat pública. Nosaltres, potser gradualment, ens estem movent cap a una cooperació diferent, en el sentit que no és una companyia únicament. Sí que és veritat que necessitem competidors, però necessitem un nivell superior que mantingui les infraestructures. I de quina manera poden contemplar com treballen? Això es veurà més en el futur, però moltes gràcies, estic totalment d'acord. El meu nom és Ali, represento Geoport4 Mexico. Hem vist la moda que cada vegada estem rebent menys inversions. Per altra banda, hi ha un nivell d'investigació important. Estem veient que els fundadors s'estan cansant, potser durant un any, però després la cosa no va més enllà. Veiem que els projectes, els membres dels projectes, primer estan molt animats, però després davalla la cosa. Per exemple, Decidim estan construint una plataforma i algú ve i intenta d'alguna manera privar-la. Aquí, en aquí el govern està fent una tasca molt important.
speech, or you know, also there's a Nego thing, right? They build their application and they do not want to. En el nostre cas s'està investigant per construir una aplicació i pot funcionar molt bé aquest camp, el que pensen els fundadors, i que hi hagi una resposta per part de la resta de gent que col·labora amb ells. Moltes gràcies des d'Alemanya. He estat vostès decidim, gràcies per la seva feina. Els fundadors troben projectes, no només nous, i després també les organitzacions necessiten seure entre elles i decidir conjuntament. De vegades no és fàcil, però primer potser ens hem de reunir, cercar estratègies, però si tenim una inversió, diners, una vegada està la fundació en marxa, què passa després? S'ha de decidir què és el millor amb aquests diners i després treballar. No només el fundador ha de decidir aquesta qüestió, però també les persones que estan amb ell. Normalment els fundadors tenen una agenda i de vegades no és tan fàcil. Han de reportar constantment en què s'han gastat aquest milió, per exemple. De vegades els fundadors han de seure amb els receptors dels diners i en el pròxim futur han d'explicar què fan, què necessites. És un exercici de confiança, però estic absolutament convençuda que si treballem aconseguirem un objectiu positiu. Podria aconsellar-los, però, clar, és una qüestió dels fundadors que necessiten pensar entre ells i explicar-los a ells el que es necessiten en les diverses situacions. Nosaltres podem dissenyar de manera que de vegades en uns llocs es necessiten més diners i en uns altres menys, i fer-ho. Com decidim? Exacte, com decidim? Jo crec que el govern central té el gran avantatge, entre cometes, de veure-ho en una dimensió gran, però això no sempre és positiu. Em reitero a la necessitat de fer-ho tot a un nivell més reduït, de comunitat. I aquesta és una qüestió que per mi és un repte des de la normativa i des de la cooperació. Per obtenir una sostenibilitat és absolutament necessari tenir diners, però no per tot el projecte en el seu conjunt, sinó per les petites coses. Alemanya és tan dur parlar un amb l'altre que de vegades no parlen. Malauradament ells no parlen. Aquí veig que els fundadors fins i tot ajuden, i si parlen entre ells poden fins i tot ajudar a gastar els diners d'una manera positiva. No és només el fet de trobar diners, però preguntar a la gent en què els necessita. Molt bé. Em sembla que hi ha una altra pregunta. Soc Fabrizio, soc graduat en Sociologia a França. Gràcies pel seu discurs. Té alguna reflexió o acció
sobre una altra, un altre aspecte. Dos anys, fa dos anys vaig entrevistar Arnaud i vaig tenir ocasió de conèixer una empresa privada i vaig tenir ocasió de preguntar sobre la importància dels municipis. El nivell municipal encara no és possible, em sembla. És difícil. Està prou clara la meva pregunta? No sabria molt bé si està preguntant just el que estem dient. No és una missió. Nosaltres dissenyem aquesta col·laboració. Tenim companyies de telefònica, d'aigua, un centre de dades, les traduccions. És una obligació del govern proveir això. Efectivament, és una obligació de l'Estat. Jo crec que el més interessant és que es descentralitzi tota aquesta estructura, que suposa una transparència real de la democràcia, no només des del punt de vista privat. En una era de la descentralització de les tecnologies, és necessari focalitzar en aquest sentit de descentralització del sistema. Des del punt de vista econòmic, he respost d'alguna manera. Oh, vostè té una llista en Gifinet en totes les comunitats d'internet del món. The Community Nature és una de les iniciatives punteres per donar connectivitat a la gent. Tu concentres tot el poder de comunicació, intercomunicació. Si ho focalitzes en una ciutat, ells paguen un lloguer al centre de dades i poden fer investigacions sobre la ciutat amb d'altra gent. No tenim centres de dades públics de la pluja, però nosaltres tenim molts exemples aquí a Barcelona, ho fem d'aquesta manera, però quan pretenem agregar més ens trobem moltes dificultats. És potser el problema físic de l'espai. No tenim iniciatives reals. Fem el que podem amb el màxim d'esforç. L'economia ara mateix no està en el seu millor moment. En aquests centres de dades, a l'hora de competir amb aquesta situació, per exemple, vaig parlar amb l'Arnau d'aquesta qüestió sobre quant difícil és emmagatzemar informació en els hosts. És complex. Buscant sobre aquesta qüestió podem trobar una coordinació. Amb què ens trobem? Podem trobar un fundador que ens ajudi? Podem fer un pont tots junts? El problema té a veure amb la infraestructura. Si no tenim confiança en tot això, ho perdrem. I després serà difícil continuar a treballar. Gràcies, Patrícia.
Moltes gràcies per l'organització. Em dic Xavier. Soc membre de la Decidim. I nosaltres estem afrontant ara un repte de sostenibilitat a mig termini. Sorprenentment, per a mi, el problema per vostè no són els diners, per a Decidim si ho és. Decidim no s'està rebent els diners que la plataforma necessitaria. Les institucions públiques tenen problemes pel que fa als diners, a no ser que formin part d'alguna associació. Tot i que es mou en un àmbit democràtic i internacional, els governs locals no ho tenen fàcil. Buscar aquest equilibri, la propietat de la fundació, de vegades és complicada. De vegades sembla que no hi ha un canal legal que ens permeti adquirir aquest finançament públic. No obtindrem res d'aquests 10 milions d'euros de vostès. Com podem tenir diner d'Alemanya? Quin és el canal legal per obtenir-lo? És una gran pregunta. Em repeteixo, l'estructura no és el màxim problema pels components de les infraestructures. És una part diminuta del problema. Hi ha més coses. Nosaltres, des del punt de vista dels valors democràtics, nosaltres comprovem que a un altre nivell es poden trobar diners i de vegades, per altra banda, es troben també en el cas que no es paga quan es necessita. No és tan fàcil. El que passa després és que de vegades no passa res, es queda tot igual, molt malament. Hi havia un altre debat a Alemanya quan nosaltres treballàvem sobre aquest concepte, sobre l'scaling, sobre els projectes socials, i ara aquest projecte encara està sobre la taula, però no s'ha mogut gaire. Nosaltres estàvem centrats en com cercar fundacions. A veure com bufa el pròxim vent i a veure de quina manera podem trobar una manera de proximitat. Jo el veig, aquest problema. No, això no vol dir que jo no el vegi, el problema. Però és una mica dubtós per a un fundador d'estructures, sobretot com es ven un projecte. No és tan fàcil. Com podem nosaltres definir les estructures en un àmbit de l'administració pública? Amb això estem lluitant, i sobre això, quan estem en un nivell polític, què vol dir la sostenibilitat? Què passarà d'aquí 10 anys? El software digital que ens ajudarà en les nostres tasques i a la societat, això és molt complicat. Per exemple, decidim què passa amb la burocràcia, amb el govern local. No és fàcil. Hi ha una resposta molt complicada aquí.
hi ha una barreja de coses. Tenim Google, que certament ha invertit força. Hi ha d'altres, també. No tinc una resposta completa i potser dubtosa. Em sap greu. Pel que fa als projectes públics, una altra vegada, tens dues importants organitzacions, eines per a la sostenibilitat. Per una banda, el que és una companyia i per l'altra, el que és la fundació. Ambdues poden encaminar-se cap a la mateixa fita. No és fàcil assolir una sostenibilitat, una resiliència positiva i efectiva. De vegades les fundacions cerquen el suport, però sovint trobes el recolzament des d'una clau privada. Aquesta seria la meva experiència. Moure els diners cap a una fundació o una associació és positiu i ajuda, però la naturalesa mixta des de la privada i des de l'opció pública, jo estaria absolutament d'acord amb vostè. Això seria un objectiu que tenim nosaltres també. A Alemanya també hi ha una fundació, però ens hem de tenir cap on van els diners. I efectivament, aquí vostè té la raó, què passa amb els diners, cap on van els diners. Hi ha gent que sap què fer amb ells, però hem de tenir en compte el projecte també. Amb els temes de la competició. M'agradaria remarcar una altra cosa important. Sé que hi ha moltes respostes, però per això estem aquí nosaltres. Necessitem una reflexió comuna. És un repte que té a veure amb l'ecosistema, també. Nosaltres vam tenir aquesta discussió fa 44 anys d'aquest model de govern. Aquest marc a nivell democràtic. Vam crear els canals, les associacions per crear una comunicació, però hem trobat límits per al Consell de la Ciutat. Primer de tot, és difícil trobar els diners per a nous projectes que reverteixin en coses que necessitem com a ciutat. És molt difícil justificar com a despesa pública el manteniment d'aquestes infraestructures. El problema del manteniment, no només per mantenir el projecte viu, sinó pel seu manteniment al llarg del temps. La qüestió és com tu, vostè crea aquesta infraestructura, com es pot expandir aquesta visió com una institució pública. Ens és difícil arrossegar altres administracions en la mateixa direcció. Estem invertint en nous desenvolupaments, però de vegades no podem invertir en el seu manteniment. No sé quantes contribucions tenim cada setmana, desenes de contribucions, però tenim una qüestió d'estabilitat, d'escalada, però estem remarcant la importància del cost i no tenim les condicions per assegurar
per absorbir aquest nivell. La dificultat vindria per aquí, també. És difícil per als governs com estan gastant els governs gastant milions i milions per a les noves generacions i què passarà amb aquests diners? Nosaltres estaríem parlant de 200 milions, no de 10 milions, en el nostre cas. És l'oportunitat d'alimentar tot aquest aldarull. A Barcelona es té una oficina, un despatx de dades amb els seus propis servidors i els servidors de dades estan molt a prop d'aquí i aquí també tenim nosaltres un dels ordinadors més importants del món. Aquest camp està creixent moltíssim aquí per entendre aquest tipus de tecnologia. Europa està utilitzant aquestes infraestructures, les bases de dades. La qüestió és com podem posar en comú aquest ús i els recursos i alhora posar en comú els recursos per aconseguir, per assolir una inversió adequada. Voldria afegir que el president de França amb el d'Alemanya, el president alemany i el president francès van parlar sobre aquest tema, sobre un paper per veure com poden invertir a nivell de comunitat europea. Van parlar que hi ha molta gent de la comunitat que estan en aquestes necessitats, estan treballant fermament en aquesta direcció. Alguna d'aquestes quantitats de diners s'estan pensant per invertir en aquestes infraestructures, estratègies de futur i també fora de la comunitat europea. On es posen els diners sempre és important, efectivament. Un parell de preguntes. Oh, estic una mica incòmode aquí ara. Oh, podria seure allà, potser. En Moc potser pot apropar-se, si ho vol. Nosaltres sempre tenim les respostes a les seves preguntes. Gràcies per la seva contribució. Hem parlat de les tecnologies a nivell nacional. No estem parlant d'Alemanya, estem parlant a nivell general. Els fundadors de vegades tenen a veure diverses nacions. Ara estaríem parlant arreu del món. Els bancs acostumen a centrar-se en el nord global, no en el sud global. I això es veu molt sovint. La seva agenda política se centra sovint. Com podem prevenir aquesta mena de colonialisme? Vostè només sap preguntar preguntes difícils, no és cert. Em pot escoltar? La seva presentació era molt interessant, una iniciativa molt interessant. Voldria remarcar des d'una vessant més filosòfica, un comentari més aviat filosòfic que no pas pràctic.
Que té a veure amb el que ha parlat la gent abans, també, per parlar sobre el software, la gent l'utilitza, la gent el té, però actualment, moltes vegades, actualment, el 90%, 95, 99% dels casos no fan servir software, fan servir serveis. Vostès estan presentant, com van dir en la seva presentació, de sostenibilitat per la sostenibilitat democràtica. S'ha de parlar de serveis. Serveis és la base per després utilitzar la resta i per adquirir aquest finançament de la manera com es poden gestionar els serveis. Hem estat parlant del software oberts. La gent ja coneix aquest tema, però el concepte dels serveis malauradament no està en la majoria dels caps de la gent. Podria ser interessant que es proposés, que es tingués en compte en les seves propostes, que s'incluís el concepte de serveis en les democràcies des del punt de vista de la tecnologia. Els serveis tenen a veure directament amb els serveis democràtics, però, a més, vol dir com fem servir les dades, com emmagatzemem els serveis. Des d'aquest punt de vista, seria un plus a la seva proposta, que és una excel·lent proposta, i poden continuar amb ella, però seria interessant incloure aquesta nova visió per fer-la visible al públic en general, fins i tot per adquirir un finançament, el concepte de serveis, i s'hauria de remarcar aquest fet i es faria pedagogia amb això. I tot el que han dit vostès és molt interessant. Sí, tornant a això, moltes gràcies, estic totalment d'acord. Nosaltres esperem que podrem fer una cosa bona i després, quan tenim aquesta certesa, nosaltres hem d'aprendre a continuar a fer que això sigui possible i després tenim tots aquests positius avantatges, no només el tema d'adquirir diners, sinó de la sostenibilitat també. Si ens les arreglem per fer-ho bé, podem continuar i crec que la seva remarca és absolutament correcta. Donar una mirada als serveis, les infraestructures, en el més enllà d'una biblioteca, com decidim, per exemple, hem de prendre decisions, necessitem prendre-les en el sentit que també les precisem i les desitgem. Probablement podríem, hem de fer de totes possible que no defallim en aquests objectius. Estic totalment d'acord amb vostè. M'agradaria respondre'l també pel que fa al colonialisme. Sobre la gent en general que fa servir els serveis, les habilitats,
De vegades tenim un problema pel que fa a les habilitats, a les eines. Aquest és el problema real de vegades amb el que ens trobem. No és tan fàcil trobar les eines adequades. Crec que els problemes del sud, els problemes, per exemple, com el desastre de Sri Lanka o a Califòrnia, perquè ha tingut més èxit a Califòrnia, on allà també hi ha hagut desastres, perquè econòmicament estan millors. Se suposa que allà és més fàcil tenir aquesta sostenibilitat, però ara és un gran moment per al sud i és un gran repte per a nosaltres. Aquí estaré d'acord amb vostè quan parlem de supranacional punt de vista pel que fa a les infraestructures i l'ajut, aquesta diversitat, les necessitats i els problemes del sud, la motivació. Nosaltres ara estem aquí a Catalunya, on s'avulla siguem, necessitem expandir-nos i cercar aquesta motivació per altres camps. També és una qüestió a llarg termini, em sap greu dir-ho. Moltes gràcies. Una altra pregunta, l'última. L'última, sisplau. Des del punt de nostre individual punt de vista, de vegades és fàcil vendre una infraestructura, però quan ens posem en la posició d'un poder nacional no és tan fàcil de trobar. Entenem que la nostra administració ha fet una bona feina, almenys a Alemanya, però nosaltres necessitaríem invertir en d'altres llocs, no només el global, en el nord global, també en altres llocs per assegurar-nos que no hi existeix aquest colonialisme. Moltes gràcies, Malcolm, Adriana. Ha estat una conversa molt agradable. Gràcies.